Rebem a un altre dels participants d'aquesta sessió de la taula del Samaruc. Ell és Pau Ferrando, diputat provincial de Promoció Econòmica, Ocupació i Internacionalització a la Diputació de Castelló. Pau, benvingut i moltes gràcies per acompanyar-nos a la taula. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Un plaer comptar amb tots vosaltres. Bé, la vicerectora ha qualificat la primera edició de Talent Rural com a una experiència molt positiva. Compartiu valoració des de la Diputació Provincial? Sí, clar, a més és que tenim en compte que la primera edició se va donar ja en plena pandèmia i realment sensacions que vam tindre quan vam visitar a dos alumnes van ser molt bones, molt bones, que van adaptar i acoplar bé als pobles als quals pues, feien les pràctiques i bé, i per això ha donat peu a tornar a repetir l'experiència. A tornar-hi amb aquesta ampliació de la que ens parlava la vicerectora, que consistís també a la implicació no sols de la xicoteta i mitjana empresa, sinó que també entraran en joc les institucions públiques com a espais on realitzar les pràctiques. Sí, la qüestió és que els joves que participen vegin els pobles de l'interior com a llocs positius i on podem desenvolupar ja no només un pla d'empresa, sinó un mode de vida. I implicar també cooperatives, implicar també pues, el sector públic pues, és molt important. Bé, Pau, de fet, si pensem en els grans pols de la innovació, jo crec que a la majoria de nosaltres ens venen al cap espais ubicats a zones urbanes o periurbanes. Potser hem de canviar aquesta visió i començar a descentralitzar el talent en la innovació? Claro, les noves tecnologies han donat peu a que espais rurals pues, siguin igual de competitius, que oferisquen un nivell de vida dos o tres vegades millor que en qualsevol ciutat amb tots els serveis o part dels serveis i bueno, i també. Pues això, cada un el seu relat de vida el fa com vol, està clar, però que realment la província de Castelló, els territoris de l'interior, jo crec que poden donar un salt endavant en els pròxims temps. I, de fet, això suposa que és la gran missió d'institucions com la Diputació Provincial, ficar a l'abast tot allò necessari per tal de que les zones d'interior siguin un lloc atractiu per encetar un projecte empresarial, però també per encetar un projecte personal. Què esteu fent en aquesta línia? Bueno, la veritat és que ja abans de la pandèmia teníem el CEDE, estem reestructurant la idea dels centres CEDE, són centres de projecció econòmica dins de la província de Castelló. Hi ha 5 CEDE distribuïts en llocs diferents, de Gorbe, Llucena, en Valldalba, en Morella i en Albocàsser. I bueno, i són, creiem que són punts importants on els emprenedors poden anar allí, poden informar-se, poden començar inclús el seu projecte d'empresa en els viveros que tenim allí i en els boxes que tenim. I també pues, la formació és importantíssima de gent que ara pues, veu nous oficis. Tenim també un punt d'ocupació, ara vindrà una època, suposem que qüestió d'economia, pues, un recés i un retrocés. I estem, la Diputació estem molt ben preparats en qüestió d'infraestructures per a poder oferir a la gent que viu allí i a la gent que vol viure allí, que jo crec que cada vegada hi ha. Esperem que així siga, que cada vegada hi hagi més gent vivint al nostre entorn rural perquè oferís molt, sobretot això, qualitat de vida, noves oportunitats i a més perquè és un entorn que, concretament a la província de Castelló, que hem de dir, no? Si a mi és la riquesa natural i cultural també. Per últim, Pau, aquest context de pandèmia, de la qual és quasi inevitable parlar perquè ha canviat per complet la nostra vida en molts àmbits, pot ser una oportunitat? Ho veus així? Entens que
Pot ser el moment és ara o mai? Bé, s'està dient molt que serà un nou començament de moltes coses i especialment en nous, noves maneres de relacionar-nos i a partir d'ahir noves maneres de crear negoci, tenint en compte. Des de la Diputació impulsarem totes les iniciatives que estiguen dins del marc europeu Next Generation, fent unes ajudes importants per a desenvolupar la sostenibilitat, l'economia circular, la digitalització, que justament és el que necessita l'interior de Castelló i crec que estem en un molt bon moment. Des de l'àrea de promoció econòmica ja estem treballant des de fa temps i bueno, esperem la coordinació d'altres àrees de la casa i també d'altres administracions, com pugui ser la Generalitat o el Govern d'Espanya, perquè bueno, és una feina, i ajuntaments, òbviament, no som aquests ajuntaments, perquè si no me pegaran, que realment la coordinació serà clau i essencial d'aquests pròxims, ja no només 2 anys que queden de legislatura, sinó dels pròxims 7 anys, 10 anys, per a redefinir el nostre territori i perquè sigui pròsper i productiu, i sobretot això que deies, que és Johnson. La qualitat de vida pot ser molt més que no. Doncs moltíssimes gràcies, Pau Ferrando, diputat provincial. Esperem que si en un temps tornem a trobar-nos a la taula del Samaruc puguem fer una valoració molt positiva de tots aquests canvis que estan produint-se en aquest moment i que esteu impulsant també des de la institució provincial. Gràcies, Pau. Un plaer. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, tornem a veure.